Alicia vive con Sydney. Viven en una casa aislada en el norte de Inglaterra. Se siente sola. No vende sus cuadros. Sydney tampoco consigue terminar su novela, tampoco vende sus guiones. Alicia se siente sola. Su vecina también se siente sola. Gracias. La veritat, no voldria dir res més. I si digués alguna altra cosa, m'agradaria comentar tot el full de notes que he anat prenent des que parlava l'Alain Bergalà. No voldria cenyir-me a cap guió, voldria la llibertat que persegueixen amb tantes i tantes hores de treballar tots els cineastes que han parlat aquest matí aquí. No sé si això complauria el guió establert. I, per tant, voldria suggerir temes sobre els que pensar o els que jo he pensat aquests dies pensant en aquesta sessió. Però m'agradaria que tots els cineastes que esteu a la sala poguéssiu fer la contrapart quan volguéssiu. És a dir, vosaltres parleu de plans i contraplans. Jo faré una petita introducció i després diré algunes coses sobre la meva reflexió sobre el cine des del pati de butaques. Jo sóc l'espectadora i també en la meva condició d'haver viscut molts anys a prop dels joves en centres educatius. Però m'agradaria rebre la vostra interrupció per dir quins són els referents de les coses que jo dic que us acudeixen mentre les dic. Si passa, serà esplèndid. Si no passa, no passa res. Però com el Pablo i el Francesco, si sale, salió. I voldria dir que encara a hores d'ara crec no haver-me mai resistit a una proposta de BAOQ i en especial del programa Cinema en Curs, perquè m'emociona molt. I jo crec que visc per l'emoció, molt més ara que sóc gran. I quan em van proposar aquesta vegada de parlar-ne, òbviament jo vaig suggerir que la persona a parlar era el Ramon Espelt, que és el savi. Però per alguna raó, aquesta vegada em toca a mi, deixo ja plantejat el tema perquè l'any que ve li toqui a ell. I aleshores vaig pensar que l'únic que no podia fer era parlar de cinema, perquè tots vosaltres sou cineastes, i per tant em quedava el recurs de parlar en curs. I vaig titular la meva presentació En curs. Avui, després de tot el que hem vist aquest matí, a més, crec que ja no hi ha ningú que dubti que si el cinema es fa present a l'escola, la vida escolar eixampla els seus límits d'una manera imprevisible. I és maco que sigui imprevisible. Expandeix pel fet mateix d'expandir. Crec que avui ja no hi ha ningú que dubti, com a mínim en aquesta sala, que les arts en el seu conjunt milloren les condicions d'aprenentatge de tothom. Justament perquè tot allò que arriba a través de l'emoció, d'un cop fort al mig de l'estómac, té moltes més possibilitats que les coses que arriben fredament, sense cap mena d'acompanyament. Crec que avui ja ningú no dubta que si les escoles es transformen en llocs de rumiar, i dic rumiar en el sentit dels ruminants, és a dir, de les vaques i companyia, el lloc on rumiar totes aquelles coses que un ha menjat com a menjar fresc, sigui a fora de l'escola o sigui a dintre de l'escola, l'escola passaria a ser el lloc desitjat per tots nosaltres. Crec que ningú no dubta, doncs, que si anem en curs dins d'una escola és com tenir un motor de llum, mai tan ben dit, no? Un motor de llum en marxa, a prop. En definitiva, crec que ningú no dubta que cinema en curs en un centre permet que aquest centre se sàpiga com un centre educatiu en curs per una vida en curs.
I aquesta petita qualificació del centre educatiu i de la vida en curs és un altre dels moments en què, quan preparava això, pensava arribaré fins aquí i prou. Perquè és suficient per una hora rumiar sobre què vol dir un centre educatiu en curs per una vida en curs. Però també vaig pensar que les meves amigues no ho tolerarien que em parés aquí. I en definitiva és just que segueixi perquè haig d'admetre que jo ho vaig dubtar. Quan als anys 80, el vídeo... Els 80, no, Ramon? El vídeo va arribar als instituts. Sí? Als anys 80 el vídeo va arribar als instituts. Jo era aleshores professora de filosofia, per tant estava movent-me entre els estudiants del que aleshores era tercer de BUP i COU. I un dia vaig proposar fer un treball, que no recordo sobre què era. Però sí recordo que un grup d'estudiants em va venir a veure i em va dir: podríem presentar aquest treball en vídeo? I jo no vaig saber respondre i vaig demanar temps per pensar-m'ho. I vaig necessitar més d'un dia per pensar-m'ho i possiblement més d'una conversa, ara no ho recordo exactament. Però sé que al final vaig decidir que sí, que el podríem presentar en vídeo, però no vaig saber per què. I per tant, avui que ja ningú no dubta sobre això, potser avui algú dubtaria sobre si pot presentar un treball escrit, no ho sé. Però en tot cas, en recorda aquesta experiència, potser val la pena dir algunes coses que acompanyin aquesta situació que ja tots compartim, de que el món de les imatges expliquen moltes coses i les poden explicar a vegades millor que la pròpia narració oral o la pròpia narració escrita o la musical. I vull recordar també aquest llibre que em va recomanar el Ramon un dia, em va regalar un dia el Ramon, de la Nancy Houston, que, on explica que la nostra és una espècie fabuladora. Nous sommes l'espèce fabulatrice. I que m'ha acompanyat des d'aleshores, sobretot no només perquè explica que tots nosaltres som de l'espècie que es defineix per la capacitat d'explicar històries, sinó també perquè explica amb molt detall una cosa que és tan llarga de dir quan forma part d'un telenotícies, que és que en aquestes històries els termes fonamentals són la inclusió i l'exclusió, els elements que s'inclusen, que se'ls permet un lloc dintre de la història i els que no. Aquest moviment que és també el moviment de la respiració, inhalar i exhalar, per tant, el moviment de la vida. I dic això perquè realment, per entendre'ns nosaltres mateixos, per saber sobre la nostra vida, per saber el que ens passa, necessitem transformar-ho en una història. Fins al punt que, si al cap d'un temps ens pregunten per alguna cosa que va passar, probablement recordem la història que vam fer sobre allò que ens va passar molt més que no pas allò que ens va passar. Com quan algú ens pregunta si ens en recordem de nens d'alguna cosa i de nens no sabem si ens en recordem, però ens en recordem de sentir-ho explicar tantes vegades. Això és una meravella, és una cosa fantàstica. Això sí que m'agradaria parlar-ne 203 hores seguides, perquè això és magnífic. És a dir, la nostra vida és un conjunt d'històries que es van trobant, tocant, intersectant, allunyant, una mica com les estrelles, com les constel·lacions, com els planetes. I tant és així, tant és la nostra capacitat aquesta, que ens hem hagut de fer en moltes llengües diferents. Les ciències, per exemple, han hagut de crear una terminologia de molta precisió en els seus conceptes perquè les històries que expliquen necessiten d'aquesta precisió i han arribat a inventar-se les matemàtiques. Les arts, seguint altres camins, han arribat a desdibuixar-se en moltes disciplines diferents que ara sabem que, a més, es necessiten molt les unes a les altres. Però el cert és que
la potencialitat de totes aquestes, llengües i llenguatges que ens hem anat fabricant són les que acaben intentant explicar el misteri de les nostres vides. Ja sabem que no arribaran mai a explicar-lo, però ho intenten. I ho intenten sobretot quan es combinen entre si i el que una no pot dir pot dir l'altra. Fa molts pocs dies vaig anar a Santa Coloma de Gramenet per assistir a la sessió de presentació de treballs de recerca dels estudiants d'ESO. I vaig sentir a una noia que es diu Àngela Cedeño, a la que una vegada més rendeixo homenatge, que va presentar un treball extraordinari que es deia El nombre d'or i la proporció divina. I va anar exposant molts exemples que anaven des del Partenó al Modulor, passant per la Gioconda i el naixement de Venus. En fi, una presentació molt bonica. I la seva conclusió va ser: si saps matemàtiques, mires d'una altra manera, veus la bellesa diferent, textual. Ara tornem a moltes de les imatges que hem vist al dematí com a referents, bla, bla. Fa molts anys, quan ho vaig sentir, em vaig recordar de fa molts anys, l'any 93, un nen de 10 anys, davant d'una de les ciutats de l'escultor Miquel Navarro, ara a Sant Sebastián, que va estar mirant amb una perspectiva molt estranya la ciutat per sota d'una fusta, ara seria llarg d'explicar, però en una perspectiva no directa, i de sobte diu: anda pues, si la geometria és un invento. Com més recursos lingüístics, més rica és la nostra història i més rica és la nostra vida, malgrat que el que passi sigui el mateix, perquè tenim molts més registres per explicar-nos-la. És clar que els dos tenien molta raó, i és clar que, com sempre, com a mínim aquesta és la meva experiència, escoltar atentament el que espontàniament s'expressa és un màster que tots podem pagar. Voldria fixar-me en dues característiques, i només dues, d'aquesta capacitat lingüística que tenim tots i que després voldré transposar en el cas del cinema. La primera és la importància, la necessitat de la conversa. Quan el Jonás parlava de la importància del guió, de les paraules, de com llegia a casa seva guions, com escrivia, era fascinant per mi, que estimo molt les paraules, potser com ell. I realment les paraules no són només interessants per elles mateixes, sinó que les paraules són la nostra capacitat de saber alguna cosa de nosaltres mateixos, i el misteri que cadascú és per si mateix ens acompanya tota la vida. De vegades ens molesta, però d'altres vegades ens atrau molt. I en les paraules tenim un aliat, entre altres coses, perquè en podem crear fins i tot de noves estructures, coneixem noves llengües, aprenem noves formes de viure, i això ens porta noves paraules, etc. Què haig de dir d'un món on s'inventen paraules, per ser algunes horribles, cada dia? La veritat és que aquesta necessitat de conversa no és una necessitat només comunicativa per parlar amb un altre, sinó és la necessitat de parlar amb un altre per saber qui sóc jo. No hi ha manera de saber qui ets tu si no hi ha un altre. Això també m'agradaria molt parlar-ne. La meva neta deia fa un parell d'anys, quan tenia 4 o 5 anys, deia: per què jo sóc jo i tu ets tu? Fantàstic. Sí o no? Perquè més tots, quan truquem a la porta, a l'interfono, tots diem: sóc jo. I mai n'hi ha dos que siguin el mateix. I ella volia saber per què jo sóc jo i tu ets tu. Així es va quedar, El que vull dir amb això és que vull subratllar un fet que em sembla que després serà molt important pel cinema, i és que sempre ens han explicat a l'escola aquest punt a l'inrevés. Sempre ens han dit singular i plural, quan no és veritat.
plural i singular. A ser singular hi podem arribar. Sense el plural, no. I, per tant, la conversa no és només l'acte aquest on jo em expresso i faig que tots vosaltres m'escolteu a mi i em sento Mare de Déu Senyor. No. La conversa, en primer lloc, és l'instrument d'autoconeixement. I, per tant, el plural sempre ve abans que el singular. Aquest és un altre bon tema per passejar una estona per la platja, jo crec. I dic que em sembla potser la característica de la nostra capacitat fabuladora número 1. La segona que vull destacar avui és el misteriós camí cap a la poesia. És a dir, de tant lingüístics com som, de tantes llengües que sabem, de tantes històries que som capaços d'imaginar, acumulem dintre nostra una quantitat inversemblant d'històries i que algunes d'elles ens passen fins i tot desapercebudes a nosaltres mateixos. I en un determinat moment, no se sap exactament per què, es troben les 5 o 6 paraules necessàries per dir allò que, volguent-ho dir, no has aconseguit dir-ho mai. I això, aquests moments poètics, tinguin o no forma poètica, aquests moments poètics no poden, o sigui, valen tot l'esforç del món, valen tota la història de la humanitat, s'ho valen tot. La veritat és que sobre això és sobre el que ara estic escrivint i per tant estic molt ficada en aquest tema. I m'adono de lo difícil que és i possiblement no es pot dir res sobre això. Però es pot reconèixer. Per exemple, jo ara parlo de la meva condició com a professora d'institut, la quantitat de vegades que un diu una cosa, sabent segur que diu una veritat com un temple, i un dia, en dir-la, l'entén. És fantàstic. És fantàstic. És fantàstic. I té 2 possibilitats. Seguir endavant com aquell carrer, no voler que es vegi, o seure i dir xampan. És a dir, hi ha una necessitat de que en alguns moments i sobre temes importants es deixi anar aquesta capacitat poètica que se salta les regles moltes vegades de la gramàtica però les necessita, que fa servir les paraules però no totes i n'inventa 3, que es deixa portar per aquest desig, aquesta força, aquest voler, que no hi ha manera que trobi forma expressiva. Quan en Francesco deia, digue'm que aquest és el millor llibre, digue'm-ho, fes-me sortir d'aquesta taula corrents a comprar-lo, sisplau. Això que li està demanant, l'altre ho busca en el seu cap. Hi ha un moment en el que li surt, quan l'altre fa servir la paraula misteri i el Pablo baixa la veu. Els misteris no són per ser cridats. I allà comença una història que tots deuen tenir preciosa, gravada i que potser un dia podrem veure. Per tant, a mi em dóna la impressió de que la conversa deriva cap a la poesia són 2 elements fonamentals de la nostra capacitat de crear i d'explicar històries. Anem al cas del cinema. Anem al cas del cinema i pensem com pel cinema, una de les coses que, pels que no fem cine, sinó que només el gaudim, però no en fem, hi ha una cosa que és molt sorprenent i és que algú, com els cineastes d'avui, com els 2.000 que seuran aquí d'aquí una estona, dirà aquesta pel·lícula va començar perquè un senyor travessava el carrer amb llum vermell, per exemple. És a dir, fets molt, molt, molt petits en el cap d'algú
poden transformar-se en la llavor d'una pel·lícula. Fets que no són grandiloquents, no és haver destruït l'imperi romà, no són fets històrics rellevants, sinó algun fet que conté una visió i algú està atent en aquest fet. Jo recordo, per exemple, que intentava buscar un exemple d'una cosa molt petita que m'hagués suggerit el començament d'una història. Jo vaig trobar una vegada que estava treballant a Londres i cada dia agafava un metro una hora de trajecte. I agafava un metro en l'estació d'origen i anava fins al centre. I una senyora es va seure davant meu, una senyora guapíssima, negra, potent, una senyora com totes les senyores voldríem un dia, com a mínim un dia, ser. I aleshores s'asseu, obre molt lentament el seu monedero, treu un pintaungles de color verd, estic parlant dels anys 70, no ara que tothom es pinta les ungles com vol, sinó als anys 70, o te les pintaves o no te les pintaves, i si te les pintaves vermelles, no hi havia altra cosa, no? Doncs treu un pintaungles de color verd, es treu les sabates i es posa a pintar-se les ungles dels peus. Jo no he oblidat mai aquesta imatge. Vosaltres tampoc, possiblement, l'oblidareu. I era potser l'inici d'una història. Jo crec que en aquell moment la vaig veure fins al punt que avui, 40 anys després, encara em recordo d'aquell gest i d'aquella poètica en aquell moment, no? I dic això per posar un exemple, diguéssim, molt casual i molt, bueno, sense cap mena de transcendència, però, en canvi, això em va portar a pensar en totes aquestes observacions que al llarg dels anys he anat recollint i he anat publicant sobre coses que he sentit els nens i les nenes dir espontàniament en una classe. I penso, quines pel·lícules no hi han amagades en observacions com el cel està dins o fora de la Terra? O aquella nena que mira la seva mare mentre li llegeix un conte i mira la pàgina i li diu: "Mare, tu què mires, el blanc o el negre?" O el que diu: "Els que dormen al carrer són vius o morts?" O fins i tot aquell nen que vaig sentir fa molt poc que li deien al seu pare: "Tu dius això..." Jo no vaig saber què era perquè anava caminant pel carrer i no sé el que s'havien dit, però el nen li diu: "Tu dius això, però sé que per dintre no t'ho creus." Quines pel·lícules no hi ha aquí darrere? Aquestes pel·lícules estan contingudes en l'aire de les aules, de les escoles d'aquesta ciutat. És important o no que hi hagi un cineasta en una escola? Vull dir amb tot això que aquesta característica del plural va primer que el singular és molt important, perquè només és en aquest plural que surten aquesta mena de coses. I que el treball sobre elles és el que pot permetre la singularitat aquí i allà. No hi ha, em sembla, millor exemple que per això que les jam sessions. És a dir, aquestes sessions de jazz on cadascú té el seu moment suportat sobre la base d'un ritme que no para i que et protegeix. I que quan cal torna a passar a primera instància, però sempre t'ha deixat ser un entre tots. Això jo crec que en el cinema no només evident, sinó molt important, perquè les històries del cinema requereixen, com hem vist aquest dematí, un munt de gent,
no només uns quants actors i un director, sinó un munt de gent amb treballs professionals molt importants i molt ben detallats perquè cadascú pugui en un moment determinat ser ell mateix. I no vull dir ser el personatge, vull dir ser el mateix, ell mateix, en el sentit que deia el Jonás, però també en aquell sentit que deia el Peter Brook, que per representar un personatge no has de fer que el personatge entri dintre teu, sinó has de treure de tu tot allò que no és aquell personatge. I en aquest sentit sí que em sembla que aquesta peculiar relació entre el plural i el singular, en el cas del cinema, és molt, molt clar. No es pot fer una pel·lícula si no són 30.000 i la mare, i no tens una bona pel·lícula si cadascú no és ell, ella, com a mínim en alguns moments fonamentals. A més, en el cinema es dona una altra característica, i és que la pel·lícula no només està definint aquests plurals i aquests singulars, sinó que està definint el temps i l'espai en el que es mouen. És a dir, la pel·lícula, quan parlem de la creació cinematogràfica, en parlem gairebé en un sentit literal, perquè estem creant les condicions. Ja no és que busquem la casa i si té el mar o no té el mar, i si t'enganyo o no t'enganyo, i si Photoshop o no Photoshop. És que estem havent de crear unes condicions de vida en l'espai i en el temps que siguin creïbles perquè dintre la vida pugui funcionar. I aleshores això fa que la creació d'una pel·lícula o duri una setmana o duri 5 anys. Entre una cosa i l'altra crec que no hi ha cap possibilitat. La veritat és que aquesta presència del plural i singular en la creació cinematogràfica és tan potent que jo crec que es trasllada també a les audiències de cinema, si és que encara queda d'això. És a dir, el cine és una activitat privada, és una activitat gairebé secreta. Quan teníem cines, com Déu mana, amb pantalles grans i tot era molt fosc i t'acompanyava un acomodador a un lloc, això m'encanta dir-ho, eh? Ja m'heu sentit dir-ho, però és que m'encanta dir-ho. Aquest acomodador que, a més, Miró va dibuixar tan bé i que jo vaig voler que fos la portada del meu primer llibre perquè res explicava millor l'acompanyament de les arts que aquest senyor que veia la mateixa pel·lícula 200.000 vegades i que t'acompanyava des de la porta i et deia: a vostè on li agrada? Darrere? A davant? Molt a la dreta? Vol estar al costat del bany per si el nen vol anar a fer pipí? Vol seure? No sé què. Vol seure? I et buscava aquell que era el millor lloc per tu. No el millor lloc, sinó el millor lloc per tu, perquè tu fessis d'espectador. Això era fantàstic. I li donaves una propina que li hauríem hagut de donar 10 vegades la mateixa propina. I quan ja els tenia tots asseguts, aleshores ell anava i seia on li agradava. Això, crec que en la foscor d'una sala de cine és molt important perquè l'experiència és una experiència privada. El que està passant a l'interior de cadascú que veu una pel·lícula de les que avui hem vist aquí a trossets, és privat. Mai no ho sabràs, però passa alhora que amb altra gent. I és molt diferent. Anar al cine sol, mira que és trist, eh? I mira que ara passa, eh? I anar a un cine que no és veritat, com ara s'explica que la Filmoteca no sempre és veritat, sinó que pots acabar veient un vídeo qualsevol que podries veure a casa, això és molt trist. És molt trist perquè fa que l'experiència mateixa caigui. I són aquestes experiències que es mouen en un registre tan subtil, estan vibrant amb l'aire com a pura reverberació i no admeten aquests cops de puny, que a més no tenen cap justificació, per bé que algú digui que sí. Així doncs, en el cinema, aquesta característica que tenen totes les nostres llengües de fer que el plural sigui primer que el singular és potser on més clarament es veu i, per tant, on més clarament es pot practicar i, per tant,
on més clarament el cinema és necessari, en les escoles, i especialment a les escoles primàries, perquè estic d'acord amb l'Alain Bergalà quan deia que hi ha experiències fortes, que tens un període en el qual les pots rebre. I si no les reps allà, ja no les reps, que no vol dir res, en rebràs unes altres, el que sigui, però aquestes experiències seminals, fortes, tenen un moment. I, òbviament, les primeres etapes de l'escolarització són, per elles mateixes, per definició, llocs d'una porositat extraordinària per tot allò que és excel·lent. La segona, deia, característica d'aquestes nostres llengües és la deriva cap a la poètica. La poètica del cinema, que haig de dir després de tot el que hem vist. És a dir, hi ha uns instants a la pantalla que no són els instants que estàs esperant, sinó els instants que et són donats, et són regalats. Jo crec que tots els que heu parlat aquest dematí i tots els que parlareu aquesta tarda teniu els bons exemples. No sé jo qui els passi, però crec que a ningú se li escapa com aquesta idea que deies tu, Miguel Ángel, de la mirada en suspens, aquest tac, que no es deu poder escriure amb cap acotació. La pots desitjar, inclús potser pots saber com es diria allò que vols que passi, però no ho pots fer passar, ha de passar. I per tant, has d'estar disposat, suposo, a que passi en un moment en què no toca i no passi quan toca i que tu t'hagis d'ajustar perquè no puguis abandonar aquell pla o aquella seqüència o aquell moment. En tot cas, jo crec que hi ha alguna cosa que uneix els instants poètics amb la pura veritat. M'ha encantat, m'ha agradat moltíssim quan la Mar deia que la veu que necessitava per la Valentina era la veu del marit que estava a no sé on redimoni i a més estava enfeinat fins a les dents quan ella a l'entorn tenia veus d'homes assents. A mi també em passa això quan escric. Si vull escriure el que he sentit en un autobús, pel carrer, i perquè sigui més entenedor vull canviar una paraula, fins que no torno a la versió original, no torno a la força. M'ha encantat que ho diguessis, és veritat. Només podia ser aquesta persona, la que digués Marina Quietaí, o no me'n recordo com era. Sí, és veritat, la poètica té això, vol fidelitat perquè són moments de veritat. I amb la veritat no es pot jugar. Apareix massa poques vegades com perquè s'hi pugui jugar. Si anem en curs amb tot això, fa que sigui una d'aquestes llengües que proposa la creació d'una pel·lícula amb una característica fonamental i específica que ho fa extraordinari, i és que proposa la creació d'una història a un grup d'estudiants just en el moment en què estan començant a entreveure que ells són els protagonistes d'una història privada i personal que està començant a obrir les orelles. O sigui, aquests nens de 7, 8, 5, 7, 10, 12 anys que comencen a saber que jo sóc diferent de l'altre i de l'altre i de l'altre, perquè ja fa molts dies que estic veient-los i jo reacciono diferent, i etc. O sigui, creat aquest plural que ja em comença a permetre saber que jo sóc singular, aleshores els proposen de fer una història. I què és el que passa amb això? Que aquesta història no és una història qualsevol, sinó una història que a més té uns requeriments tècnics. Aquí, xapó senyor Bergalà, xapó Laia, xapó a tot el grup de Cinema en Curs i mil vegades la meva felicitació. És a dir, fer servir un instrumental específic d'un llenguatge específic perquè el que diguis sigui entenedor i no sigui molt simpàtic perquè ho ha fet un nen, sinó molt savi ho hagi dit qui ho hagi dit.
Quan algú diu els que dormen al carrer estan vius o morts, el pitjor que pot passar és que un adult digui ai, quin nen més simpàtic, ai, aquest nen, que graciós. No és ni simpàtic ni graciós, és una observació que tu no t'atreveixes a fer-te. És més, que com a adult no la contestes. Un respeto, per favor. És a dir, li hem ensenyat prou bé a aquesta criatura l'ús del llenguatge perquè sigui capaç de fer aquesta frase. Quan volem que faci cine, li donem un instrumental que li permeti fer una pel·lícula que sigui considerada com a pel·lícula, i després sigui bona, dolenta, el que sigui, però que sigui considerada com a pel·lícula. I aquí, una altra vegada, la meva felicitació a tots vosaltres pel fet de que aquesta pel·lícula necessita d'antecedents. I quan jo veig en les sessions públiques que es passen seqüències de pel·lícules per explicar el que és un primer pla i el que és un traveling i el que és el que sigui, perquè en els requeriments d'aquell any hi ha que el curt ha de tenir tants primers plans i tants travelings i tant d'això, ho trobo extraordinari. I trobo que això és una definició clara i neta de per què a les escoles hi ha d'haver-hi biblioteques i mediateques, i si no hi són, hi han de ser a la biblioteca del barri o el que sigui, i els nens hi han d'anar. Perquè no es parteix de zero, ningú no parteix de zero. I per crear realment una expressió pròpia, és totalment injust no tenir els instrumentals que avui estan a l'abast de tothom per fer-ho. I en aquest sentit, em sembla que la idea aquesta de transmissió és extraordinària. Llegia aquests dies, recordant i plorant amargament la pèrdua del meu gran mestre, John Berger, llegia quan li preguntaven vostè per què se'n va anar de Londres a viure en un poble tan petit, a la Savoia, a França, un poble que quasi no es pot dir ni poble perquè són quatre cases i tot això. I ell diu perquè volia viure a prop dels camperols. Aleshores hi ha una discussió sobre els camperols anglesos i francesos i per què van a parallar i patatim, patatam. I al final hi ha una observació on ell diu és que mira, la diferència de la mirada entre un camperol i un pagès, vull dir, entre un pagès i un urbanita, és que el pagès sap des del primer moment que enllaça amb generacions i generacions de gent que van fer coses i que deixarà allò que faci, sigui el que sigui, a generacions posteriors. I, per tant, se sent vinculat històricament. Mentre que la persona que viu a la ciutat amb molta facilitat perd aquest enllaç. I, per tant, la responsabilitat i el plaer que va en això. No? Ho dic aquí també per aquesta idea de que les pel·lícules tenen també aquest fil que l'uneix en el passat i en el present, i quan vosaltres, o sigui, jo per algun moment podia pensar que cinema en curs per ajudar els nens els deia, vinga, doncs veurem Guerin i veurem no sé quantos i veurem no sé quintos i vale. Però en realitat quan tots vosaltres dieu i jo reuneixo tantes imatges possibles d'allò que voldria que s'assemblés i aleshores trobo tot aquest viatge en Itàlia tan extraordinària, pel·lícula tan, de tants nivells i tot això, i que l'hagis de llegir perquè estàs buscant el diccionari, que no l'enciclopèdia, el diccionari amb el qual podràs escriure la teva pel·lícula i la gent l'entendrà, hagi o no vist aquesta pel·lícula, però té prou anys com perquè hagi tenyit la nostra manera de mirar. I per tant, encara que no l'hagi vist, resulta que entendrà la teva, perquè tu estàs connectant allà, estàs fent els links necessaris en tot això. Això a mi em sembla que
són característiques de la proposta de Babacú a les escoles a l'hora de fer i de crear una història que són extraordinàries. I extraordinàries s'hi passen en el mateix moment que tu estàs adonant-te que una història possible és la teva, perquè estàs començant a ser singular. I això es dona o bé a la consciència o bé d'una forma molt inconscient. Però el cert és que cada vegada que anem a les sessions a final de curs on es presenten les pel·lícules que s'han fet aquest any, hi ha aquests moments que surten de guió. Hi ha un moment en una pel·lícula que no és ni el tràveling que t'han demanat, ni allò que pretenies, ni res, sinó hi ha un moment d'un nivell poètic extraordinari que s'ha colat allà i que no passa desapercebut a ningú. I sí que m'he adonat que quan les altres gens que estan veient aquesta pel·lícula tenen l'oportunitat de fer preguntes als autors de la pel·lícula, sempre van a parar en aquests moments. Sempre els troben. I els diuen amb una naturalitat i una frivolitat extraordinària, sense cap mena de caràcter tràgic com tenim els que vam estudiar els grecs. Així, no? En tot cas, el que vull dir és que la idea que Babacú crec que ha fet o que ha passat, que ha transmès a l'hora de posar en marxa el seu programa de cinema en curs, ha estat haver sumat al cinema, sense cap mena d'embuts, l'acció cinematogràfica. Algú parlava, no?, de que l'acció és sempre desig de transformació. Crec que realment això ho ha fet i crec que en aquesta expressió en curs el que està jugant-se no és el moviment, simplement, totes les pel·lícules són moviments, no és el moviment, sinó fer atenció al moviment. Fer atenció al moviment que es pot produir en qualsevol direcció, algunes volgudes i altres totalment imprevistes, però fer atenció a aquests moviments. Això és el que em sembla que vol dir en curs. En curs vol dir, i partint de com utilitza cinema en curs, vol dir experiència acumulada. Això és en curs, experiència acumulada. Vol dir memòria i al mateix temps vol dir innovació. No hi ha innovació fora de la memòria. Vol dir transformació, vol dir selecció, vol dir valoració, vol dir tria, vol dir integrar i vol dir descartar, vol dir confrontar i vol dir afinar, vol dir travessar llums i travessar ombres, vol dir valentia, vol dir argumentació, vol dir arriscar-se a perdre i desitjar guanyar. En definitiva, jo crec que vol dir no perdre de vista la vida que conté una història que es vol explicar. Es pot explicar una història molt bé i no deixar que la vida entri. I es pot explicar molt bé la vida amb una història mal explicada. I en aquest sentit, si fem una transposició a la vida escolar del que són els requeriments que es posa a si mateix cinema en curs, crec que realment tornem al començament per dir, pot dir-se alguna cosa més precisa que qualificar d'un procés d'aprenentatge com un procés en curs? Pot atribuir-se a la vida una temporalitat més clara que dir que està en curs? Probablement moltes de les nostres, dels nostres prejudicis podrien començar a entrar en crisi pel simple fet d'apropiar-se d'aquesta petita expressió que Cinema en Curs ens ha regalat i aplicar-la a la nostra professió i a la nostra vida. En realitat, per tant, jo penso que si una escola, si un institut, si un centre educatiu té un projecte de cinema en curs en marxa durant tot l'any, el que té és com si tingués un pilot encès dia i nit, aquests que regulen si se'n va la llum, el pilot segueix, perquè en els moments en què cal contrastar el que estàs fent per les dificultats que suposa, tinguis sempre com contrastar-lo, on contrastar-lo.
Vull dir que per la gent de la meva generació la paraula cine és una paraula que remetia al contingut i a l'espai on es veien les pel·lícules. El cine era la pel·lícula i el cine era l'espai. La paraula escola em sembla a mi que també remet a dues coses. Remet al lloc concret d'aprenentatge, els nens van a l'escola, però també el mètode, i faig servir la teva paraula perquè crec que avui ha estat molt fàcilment abandonada, i jo vinc de filosofia, i per tant faig un cant a favor del mètode, però el mètode que s'aprèn a les escoles per perseguir el més lluny possible un interrogant que realment ens preocupa, que realment conté allò que ens agradaria esbrinar. I en aquest sentit, i per si fos poc, Cinema en Curs és també una escola de cinema, en el sentit de sumar aquestes dues coses. És a dir, és una escola de cinema que es preocupa alhora per fer el cinema i per arribar a tenir un producte que sigui digne de ser presentat a la Filmoteca al final de cada any i que qualsevol ensenyant que hi va o qualsevol pare i mare que hi va pensant, tenint en el cap la relació que té amb els seus fills o amb els seus estudiants, s'adona que en un dematí fa passos agegantats per entendre algunes de les dues o tres coses importants que hi ha a la vida i que en general passen desapercebudes. Per tant, en la presentació pública d'aquests curs, jo crec que el que sí que veiem és com d'una observació fina, però potser d'un objecte mil·limètric, tal com dèieu algú de vosaltres, en pot sortir una història que clarifiqui alguna de les preguntes que ens hem fet des de molt petits o que ens acompanyen des de tota la vida i que sabem segur que no podrem arribar a respondre, però com a mínim les anem acotant. I en això els nens i les nenes petits i els adolescents que fan cine tenen molt a dir, sobretot perquè no ho saben. I ho diuen amb una claredat d'aquell que no té consciència de lo lluny que poden arribar les seves paraules. Vull dir en això que tot esforç perquè les escoles tinguin cinema en curs és insuficient. Però també que no tothom serveix per fer-ho. És a dir, no es pot aprendre poesia d'algú a qui la poesia no hagi transformat un dia de la seva vida. I per tant, s'han de buscar els equilibris pertinents. Vull dir, també, i no vull acabar aquesta presentació sense dir, que totes les llavors tenen fruits. I que no sempre, en el camp de l'imaginari, que és l'únic que jo em moc amb tranquil·litat, la realitat sempre m'inquieta, en el camp de l'imaginari, les llavors i els seus fruits no tenen per què estar sempre en el mateix lloc. O sigui, no és necessari estar al peu del mateix pomer per menjar una poma. I en aquest sentit vull dir que hi ha moltes altres iniciatives que s'estan donant en el prop de casa nostra i que estan obrint noves dimensions d'una importància extraordinària en aquest mateix sentit que he volgut explicar en la presentació d'avui. Una d'elles, el festival La Otra Mirada, que tenim la seva directora, la Blanca Zaragüeta, al costat del meu amic Ramon, és a dir, que salutacions als dos, i que va néixer a Donosti i que ha volgut donar veu a totes aquestes persones que tenen certes discapacitats i que són discapacitats que són reconegudes, però que no vol dir que siguin inútils. I en especial la pel·lícula que la Blanca ha dirigit aquest any i que espero que el festival aquest, el que va de drets humans, ens la faci veure tothom, és una pel·lícula emocionantíssima que parla de com la gent amb dificultats físiques, motores, amb problemes de discapacitat, vol i pot i sap que té dret
a parlar amb la seva veu, més a poc, potser, amb altres registres, potser, però parlar amb la seva veu, sense intermediaris. És una pel·lícula extraordinària que també té un abans i un després. I que permet pensar que si avui la tecnologia ha passat a ser molt fàcil, si resulta ser que inclús els més ineptes som capaços d'utilitzar un telèfon mòbil, potser valdria la pena saber que la podem utilitzar en benefici propi, no en benefici de l'estructura que ens acull, no només per ser més productius, no només per ser més ràpids, no només per ser més guapos, sinó en benefici propi, per aquestes coses que van lentes, que s'han d'anar cuidant, que no apareixen mai perquè sí, sinó que apareixen quan volen, però no perquè sí. Vull també citar, abans d'acabar, i perquè tinc ocasió, a una gent que fa molt temps que no en sé res, però que també vaig aprendre moltes coses en el món visual, que són aquest grup que lidera el Mario Torrecillas i que es diu Pequeños Dibujos Animados, on el que fa és congregar a una gent que està vivint en situacions de molta marginació allà on sigui del món i posar a les seves mans l'instrumental cinematogràfic per tal de poder explicar històries a partir de les seves filmacions i els seus dibuixos. També he vist d'ell produccions extraordinàries, magnífiques. I no trobo gaires llocs on aquestes coses es diguin amb nom i cognom en veu alta. Per tant, jo aprofito els micròfonos quan els tinc per dir-ho i per veure si algú ho recull en algun lloc. I, per tant, les meves gràcies més sinceres a BAUACU i tota la gent que configura Cinema en Curs, no només pel que fan, sinó pel que ens ensenyen a tots els que només som passavolants del tema. Moltes gràcies a la Blanca i al Mario per aquestes específiques àrees que ells treballen. I vull acabar citant a uno de los grandes del lugar en el cine, que em sembla estrany no tenir-lo aquí, que és el Jordi Balló, que havia estat tants anys en la direcció d'aquesta casa i a partir del qual hem après tantes coses de cine i que el llegim i l'estimem. I en un acte molt emotiu per mi va dir una frase que ha quedat enganxada amb lletres d'or a la meva taula, que parlava del valor cultural de l'amistat. Avui, en aquesta tribuna, hem vist com l'amistat genera un valor cultural que res més no genera. Quan la Mar i la Valentina parlaven del seu amor incondicional des que anaven a l'escola, el que aquest enamorament mutu els hi ha permès és extraordinari. És possible que cap de les dues hagués pogut arribar tan lluny sense l'altra, o, en tot cas, per aquest camí que tant els agrada. El mateix passava amb vosaltres i no, bueno, amb les diferents parelles de gent que ha parlat. I per no dir ja aquesta emoció infinita que ha suposat l'escena entre el Pablo i el Francesco, quan l'hem vista en aquestes situacions en les que els espectadors no estem convidats i que, en definitiva, si estéssim, seria per nosaltres també una font de plaer i de coneixement extraordinari. Només cal ser una mica humil, molt generós, simpàtic i tenir dosis de bon humor suficient per entendre que l'Alicia vive con Sidney i viven en una casa aislada en el nord d'Inglaterra. Se siente sola, no vende sus cuadros. Sidney tampoco lo consigue, no consigue terminar su novela, tampoco vende sus guiones. Sin embargo, hay una vecina, y la vecina también se siente sola.
y cuando se encuentran están menos solas. Gracias.